Estan les persones amants del coneixement. Estan les persones valentes, les que lluiten pels seus principis. Estan totes les que desitgen fer d'aquest món un món millor. Estan les que creuen que totes les persones mereixen ser acceptades. Les que s'esforcen. Les que discutixen perquè tenen alguna cosa a aportar. Estan les reflexives. Les que opinen. Les que prefereixen col·laborar a competir. Estan les que lluiten per una societat més justa i igualitària. Estan les diverses. Les que ens representen. Estan les que investiguen. Les persones ecologistes. Les que estudien i treballen. Estan les que mai es rendixen. I estan per a les que l'educació és l'arma més poderosa per a transformar el món.